Se me sent sense micro? Sí. Més còmode. Molt bé, bueno, primer de tot, bona tarda a tots i a totes. Moltes gràcies a l'associació Súmate i al CDR Tarragona per organitzar aquesta xerrada, que crec que és molt interessant i que es vagi reproduint. Se sent ahí darrere, no? No, és igual. Ara? Sí? Va, molt bé. Després de dir els agraïments, i jo no seré tan escuet, no? Vinc del món acadèmic i bueno, he recollit una sèrie d'informes, no? Perquè com per traslladar algunes dades que crec que són interessants també per després al col·loqui i al debat i que poden ser enriquidores. No? Sobretot la xerrada versa intenta donar respostes a diverses preguntes, sobretot de quina recuperació parlem quan, com sabreu tots i totes, en el passat, a finals del mes de febrer, en el Fòrum Econòmic de Davos, el Fòrum Econòmic Mundial, es captaven, no, les elites polítiques, econòmiques i financeres i els seus mitjans de comunicació, els mass media, es captaven de que ja havíem sortit de la crisi econòmica, no? Quan, en realitat, i per això us deia dels informes, no? La realitat és que les desigualtats en tot el món han augmentat i que les oportunitats per a la immensa majoria de la ciutadania, de les classes populars i treballadores, són menys que anteriorment de la situació de crisi. No? Llavors, un primer informe és el que porta per títol Premiar el treball, no la riquesa, que és de l'ONG Oxfam Intermón, i estableix unes dades esgarrifoses en el sentit que l'any passat l'1% de la població tenia el 82% de la riquesa mundial. L'1%, el 82% de la riquesa que es va generar l'any passat. Val? Després va desgranant l'informe, també altres dades molt interessants, parla de que aquestes desigualtats sobretot la pateixen les dones i els joves. No? I posa l'exemple que hi ha un 23% a nivell mundial de bretxa salarial, de diferència entre el que cobrem els homes i cobrem les dones. ¿Vale? Ara estic parlant a nivell de tot el món, eh? Després anirem baixant aterrant a l'estat espanyol o a Catalunya. Bé, també parlen d'aquest informe sobre com sorgeixen aquestes desigualtats, com es genera la pobresa, i com es genera el risc d'exclusió social. Això, els grans mitjans de comunicació, no és com tota la... Ja sempre hi ha hagut desigualtat, sempre hi ha hagut pobresa, no. Tenen nom i cognoms que són del model sociopolític i econòmic en el que vivim. Val? Llavors, estem anant cap a un model de treballar més per menys. Val? Salaris low cost, salaris precaris, que alhora fan que entrem en la roda perversa de que a salaris precaris consumim productes i serveis low cost precaris i en canvi això facilita encara els grans beneficis per a aquestes grans empreses multinacionals o transnacionals. No? Per altra banda, això com es genera? Pues, per una banda, el tema de l'atur, que sobretot és un excel·lent disciplinador de la mà d'obra. No? És a dir, quan tu estàs en una situació precària, no protestes tant, no? Com si tens una estabilitat laboral. Llavors, amb l'atur, després, amb la reducció de la negociació col·lectiva i amb l'externalització o la subcontractació de les diferents serveis, això fa que cada cop més es precaritza més la situació del mercat laboral. Parlo tant del mercat laboral perquè després, com ha introduït el Fernando, parlarem i donaré algunes dades sobre el tema de les pensions i per què de la situació actual. Llavors, també una altra dada d'aquest informe, 31% de contractes que estan externalitzats o subcontractats, el 31% de persones que tenen aquest tipus de contractes estan
en pitjors condicions que si estarien sota un conveni col·lectiu sectorial. Val? Això és obvi i per això s'externalitzen o subcontracten, no?, les diferents serveis. Per altra banda, un altre informe de l'Organització Internacional del Treball de Perspectives Socials i de l'Ocupació al Món parla d'unes altres dades esgarrifoses en quant a que el 42,6% dels treballadors al món estan en risc d'exclusió social. Què vol dir això? Que no arriben o arriben en males condicions a final de mes o que necessiten de més d'una feina per arribar a final de mes. I també reitera, no?, que qui més pateix la crisi i aquesta situació són les dones i els joves. Sí que parla de que s'ha creat més atur, però que aquest és més precari i amb pitjors condicions laborals. Val? I també parla i fa èmfasi en que hi ha més disparitats de gènere i menys protecció social. I aquí un parèntesis que és en el tema de la despesa social. Es diu, és que no podem gastar més. Com ha dit el Fernando, no? Podem rescatar bancs, podem rescatar autopistes de Madrid, podem donar diners a Florentino Pérez per el desastre del Castor, però no podem fer més despesa social. Quan estem a la cua d'Europa, estem un 5% per sota de la inversió en despesa social de la mitjana europea, però és que països de la nostra òrbita, diguéssim, de l'estat espanyol, com Grècia o Portugal, inverteixen més en despesa social que l'estat espanyol. Llavors, això crec que és rellevant comentar-ho, no? Quan es diu, no hi ha diners, sí que hi ha, perquè no hi ha voluntat política. Per altra banda, un tercer informe, que es diu l'Estat Social de la Nació de 2017, que és de l'Associació Estatal de Directors i Gerents de Serveis Socials, val? Parla d'aquest canvi de model que abans s'introduïa, no? Un model que es basa en que hi ha una pobresa estructural, que parla que hem passat de l'estat de benestar a que hem tornat a un estat de la societat dual, de rics i pobres, on les desigualtats cada cop són s'agreugen més, no? I on aquesta classe mitjana està desapareixent. També que la precarietat cada cop és més estesa o que hi ha menys oportunitats, com deia abans. Alhora, ja aterrant ja a l'estat espanyol, un subinforme, diguéssim, de Oxfam, que comentava abans, té un altre informe que diu realitat o ficció, la recuperació econòmica en mans d'una minoria. I una altra xifra que us volia comentar és, que no ho dic jo, ho diuen aquests analistes, no?, que el 13,7% de la població ocupada són treballadors pobres, no?, com deia abans, i que el 15% dels salaris de la població que cobre menys o inclús per sota del salari mínim interprofessional s'ha reduït i en canvi s'ha agrandat en un 15% el que és els salaris dels directius, no?, entre el 2008 i 2016. No? Són dades objectives, no?, en aquest augment de les desigualtats i d'aquí estem pagant la mal anomenada crisi, que bàsicament era, bueno, una estafa perquè socialitzaven les pèrdues, no?, i es privatitzaven els beneficis. Dit això, ja passaré a entrar dels temes que era també del col·loqui i que està en l'agenda política actual, no pel bé, sinó per tot el contrari, no?, per la situació suposadament precària en la que estarien, no?, que és la qüestió de les pensions. Porten dient-nos no només de fa 4 dies els mitjans de comunicació, sinó que si us fixeu i aneu mirant en la hemeroteca, és recurrent el tema de les pensions, no? Les pensions no es poden pagar. Cal anar, com deia el governador del Banc d'Espanya, Luis María Linde, impresentable, si em permeteu la paraula, no?, que no va saber preveure o intervindre en la crisi bancària de l'estat espanyol, no?, i que ara diu que si les nostres pensionistes tenen una casa en propietat, que en això caldria comptar per el tema de les pensions, no?, que no suma a la pensió mitjana d'aquests 900 i
i pocs o escacs euros que cobren, no? I alhora diu que per a futures pensions haurien de complementar la pensió pública en un fons privat, no? I aquí obri la porta al que realment vol el que és l'Estat espanyol, i quan parlo de l'Estat espanyol parlo no només del govern, no només del PP, també del Partit Socialista Obrer Espanyol, que ni de socialista ni d'obrer cada cop té menys on hi ho és, no? I de la seva crossa taronja com és Ciutadans, no? Que és obrir la porta realment a aquests fons de pensions privats que són dels seus amiguetes, no? On després aniran a treballar com a assessors. Ja siguin, veient, hem vist de diferents expresidents o exministres als consells de direcció de grans empreses multinacionals, també veurem algun, no? Del govern de Mariano Rajoy en aquestes empreses que treballen tot el tema dels fons de pensions, que són els bancs, no? Aquests bancs que no tenen, per molt que es diguin, per exemple, parlaré de la Caixa o del Sabadell, que es diguin que són catalans, no són de cap lloc, el capital no té pàtria. A la mínima que suposadament podria tindre una inestabilitat, marxen, com bé ha dit el company, en quant a la seu social, no? Llavors, compte, després si voleu en el debat, en el col·loqui, podem parlar també d'on tenim els diners i on podríem tindre'ls, no? En l'economia social i solidària, que hi ha alternatives més que de sobra per a tindre en altres llocs els diners. Llavors, el sistema de pensions suposadament està en crisi. El primer que hi ha que dir és que això és fals. El sistema de pensions no està en crisi. El que està en crisi seria perquè aquest sistema de pensions es basa en que hi hagi una sèrie, un mercat de treball que tingui a molta gent treballant i que hi hagi molta gent cotitzant i amb salaris dignes. El que està en crisi és el mercat de treball de l'Estat espanyol, no el sistema de pensions. Amb això, no, que en algun dels cartells de l'acte d'avui, no, es parlava, no, de CDR, de la República, de com la imaginem i de més, pues, si s'obre finalment que es tindria que obrir un procés constituent popular, jo defensaria un sistema de les pensions com el de l'Estat espanyol. És bo, el que hi ha que tindre és un mercat laboral que tinguin un treball digne tots i totes. I això, hi haurà unes cotitzacions que tindrem per les pensions dels nostres majors. Vale? És el que falla, és això. Per què falla? Recordareu les dues darreres reformes laborals, tant la del PP com la del PSOE, que l'únic que van fer és precaritzar les condicions laborals i això, de retruc, les cotitzacions a la Seguretat Social, és a dir, a les pensions d'avui i a les futures pensions. Clar, amb això comentat, com deia, el sistema de pensions es basa, per una banda, en el que seria el fons de reserva de les pensions, el qual és, com deia, s'havia constituït en l'any 2000, no existia amb anterioritat, no? S'acaba la hucha de les pensions, això ho hem sentit molt els últims mesos i els últims anys, no? Pues aquest fons es va crear a l'any 2000 i fins al 2011 va tindre 66.815 milions de superàvit de l'excedent de les cotitzacions de tots i totes nosaltres que estàvem treballant en aquests anys. I de 2011 fins ara, en negatiu. Val? I demanant, i concedint l'Estat, i això és molt important tindre-ho clar, concedit ara l'Estat préstecs fins a 17.000 milions en negatiu, diríem, que deu la hucha de les pensions a l'Estat. I això és important i després diré per què. No? Dit això, en aquesta hucha, que abans no existia, imagineu-vos si en tots aquests anys anteriors, des dels anys 80 fins als anys 2000, s'hagués invertit els excedents en aquesta hutxa, en aquesta guardiola. Quants diners hi haurien? En què se'ls van gastar els governs anteriors? En compte d'aportar-los en aquest fons, no? Per a pagar les pensions futures. No? O també tot el frau que hi ha en temes de bonificacions i exempcions a la Seguretat Social, on hi ha moltes empreses que paguen menys de Seguretat Social i després això no té un retorn
en contractacions efectives. Llavors, aquí tindria que hi ha un frau a la Seguretat Social, tot que hi hauré més inversió en inspectors, tant d'Hisenda com per controlar el frau de les empreses en els temes de pagaments a la Seguretat Social. I per altra banda, ja el sistema de pensions es basa també en que l'Estat té l'obligació de cobrir les carències, si algun dia ja comés en l'actualitat, d'aquestes les carències en aquesta butxa, en aquesta guardiola de les pensions. I ho està fent o no? Creieu que ho està fent? Està complint la seva obligació, el govern de l'Estat? No. Clarament que no. I en canvi, què està fent? Com us deia abans, concedint una sèrie de préstecs que anem per 17.000 milions per pagar les pensions. Per a que aparegui, al costat de, quan dius la Seguretat Social, la hutxa de les pensions, està en dèficit. Que aparegui aquesta paraula. Per a què? El que dèiem abans. Introduir en l'imaginari col·lectiu, crear una matriu d'opinió de que és necessari que tothom ens fem plans de pensions privats. Perquè amb el que cotitzem i amb els diners que hi ha a la hutxa de les pensions no tindrem pensió. Fals. És el que volem fer creure. No? Llavors, dit això i ja per acabar i passar al col·loqui, algunes mesures urgents, ara sabeu que estan avui mateixa, si no m'equivoco, en el Congrés hi ha una comissió de treball en el Pacte de Toledo, perquè s'estan fent diferents propostes de, bueno, de cap a on haurien d'anar, la suposada sostenibilitat del el sistema de pensions de l'Estat espanyol. No? I el dia 14, si no m'equivoco, compareixerà en el Congrés Mariano Rajoy per explicar la situació. Bé, no es podem esperar molt de tot això, però mesures urgents que podríem fer ja i que hem de pressionar des dels carrers, des de les mobilitzacions, des de tots els aquells espais que puguem, són tornar a lligar la revalorització de les pensions a l'IPC. No pot ser que el cost de la vida puja, per exemple, 1,5 punts i les pensions pugen un 0,25. No puja, perdem en aquest cas, com en els dos últims anys, 1,25 o 1,50. Pues, per llei ha de tornar a estar lligat la pujada de les pensions a la pujada del cost de la vida, és a dir, a l'IPC. Per altra banda, com deia abans, més recursos contra el frau a la hisenda pública i el frau a la seguretat social. Per altra banda, també, òbviament, lluitar per derogar les darreres reformes laborals per a que hi hagi millors treballs i millors cotitzacions a la Seguretat Social i que tornen a tindre els sindicats el poder que correspon en la negociació col·lectiva, perquè així també hi haurà millors condicions i millors cotitzacions per a les futures pensions. Òbviament, també caldria adoptar medides de control per a que, si hi ha un gran pacte sobre les pensions, blindar-lo, que no ara es pugui utilitzar per pagaments del deute, per pagaments de diferents, com hem comentat abans el Fernando i jo, diferents rescats, es pugui agafar aquests diners d'aquesta hutxa per a pagar la festa dels amiguetes de la banca, no, o el Castor, com deien. També tindrien que començar a aplicar-se mesures, com deia en un dels informes anteriors, parla Intermon Oxfam d'un, ho diu exactament, ara us ho diré, caldria, ara no ho trobo, un pla de reducció de la desigualtat que es basa en un salari mínim de 1.000 euros, ¿vale? I en que la diferència en l'escala salarial entre un PO raso i un dirigent sigui màxim de 1,20, ara és escandalós la diferència, val? I per últim també per pal·liar les desigualtats de gènere, i en aquesta setmana, que demà és 8 de març, de la vaga feminista, la vaga de totes, no? Caldria també establir tota una sèrie de factors correctors per a que les dones també tinguin pensions dignes, perquè són al llarg de la seva vida laboral són les que han tingut més temporalitat,
més precarietat i més treballs a temps parcials. I amb això acabaria i donaria pas ja el torn de debat o preguntes. Moltes gràcies.